Doncs mireu, aquí està la Sole i l'Òscar, el meu fill, que ha volgut ajudar-me a fer un experiment amb aigua. Us explico què necessiteu per fer aquest experiment, sí? Necessiteu aigua, un bol, sabó de rentar els plats, un mitjó gran o petit, aquest és meu, com vulgueu vosaltres, unes tisores, una ampolla d'aigua petita, una cullera i una goma. Si no teniu goma no passa res, l'experiment surt igualment, Vale, primer què fem? Posem l'aigua al bol. Ara posem 2 cullerades del sabó. Una i 2. Molt bé. Remeno una miqueta. Així, suau. Molt bé. Següent pas, l'ampolla d'aigua. El tap, fora, no el necessito. Què he de fer? Amb les tisores, tallar-li el cul. Això millor que us ajudin el papa, la mama, el germà gran, qui sigui. Vosaltres millor no, perquè costa una miqueta. L'Òscar l'ha intentat i no podia, trencava una miqueta l'ampolla, però ja està. Vale, veieu? El cul fora. Què fem ara? Aquí tinc un altre. Necessito ara el mitjó. Li poso el mitjó. Estireu bé fort perquè baixi fins a baix. Amb això potser també necessiteu ajuda, doncs demaneu ajuda als papes, a les mames, a les tietes, als germans grans. Sí? L'estireu ben bé. I que quedi ben tapat el cul. Ara li poso la goma perquè s'aguanti. Però si no li poseu la goma no passa res. Sí? Què hem de fer ara? Mireu, jo tinc un preparat per l'Òscar. Agafa, Òscar. Hem de sucar el cul aquí i després bufar. Suquem i... Uau! Heu vist quantes bombolles? Ai! És super divertit. Ah! Intenteu fer aquest experiment a casa, és molt divertit, us ho passareu molt bé. Esperem els vostres vídeos, amb l'activitat aquesta. Vídeos o fotos, com vulgueu, d'acord?